Alejandro López. Bon vespre. De Premià fins l'Antàrtida amb veler. Dissabte, des del port de Premià, surt el vaixell Turbulento que durà a terme aquest repte. El capità del veler i del projecte, José Briones, ha explicat a les càmeres de Canal Català Maresme com serà aquest itinerari que durarà fins al mes de gener. 6 mesos que durarà aquest projecte que porten 2 anys planejant. Molt poques vegades a la història es duen a terme aquests reptes i dissabte el Turbulento veler danès de 12 metres d'eslora comença la seva aventura de creuar l'Atlàntic. El vaixell Turbulento inicia la seva singladura fins l'Antàrtida. El veler, capitanejat per José Briones, sortirà dissabte de Premià de Mar per fer una ruta fins l'Antàrtida. El viatge durarà fins al mes de gener. Havia sortit d'aquí de Premià, llavors arribarem a Barbate, Cádiz, estarem un dia per fer reposició d'aliments, dièsel, aigua, etcètera, etcètera. D'ahí sortirem a Las Palmas, al Puerto de la Luz, arribarem, calculo que en uns 6 dies, també estarem un dia per reposició d'aliments i demés, i d'allà ja sortirem directament a Salvador de Bahia. Ja tenim allí la marina i hem demanat puesto i tot, i suposo que arribarem entre el 20 i el 24 d'agost. En el projecte ha participat molta gent, ja que el viatge té una gran dificultat de preparació. Per la preparació del vaixell i del viatge s'han invertit moltes hores i també diners, com ens explica José Briones. En el projecte, el que serà el viatge, anirem 4 persones. 2 anirem d'aquí a Brasil i 2 embarcaran a Argentina, d'Argentina a l'Antàrtida. 2 naveguen, una és la meva parella, una altra és un company al que vaig fer a l'Atlàntic en el 2005 i un altre és un company d'aquí de Premià, que és, també és un navegant solitari, s'ha fet tot el Mediterrani en solitari. Els 4 tenim experiència en navegació. Fernando, que és el que s'espera en Argentina, s'ha fet ara l'Atlàntic en solitari, ens està esperant allà. El Toni s'ha fet tot el Mediterrani en solitari, que està aquí. Martina col·labora en moltes, està en moltes regates. I, bueno, i jo pues, he fet també alguna cosa. Molt bé, moltes gràcies. Uf, en diners moltíssims, la ruïna. I en hores, pues, també la tira. Porto quasi 2 anys en el barco, quasi tots els caps de setmana aquí sentat fent, rehabilitant-lo tot. Aquest vaixell és un veler estiller danès Motiva, amb una eslora de 12,6 metres i una màniga de 3,6 metres. El vaixell és d'un estiller danès que es diu Motiva. Aquest és un Motiva 42, té 12 metres d'eslora, 12,40. És del casco de ferro, el van comprar específicament per aquest projecte. Ja ha estat donant la volta al món, ha estat pel Caribe molts anys, va estar pel Mar del Nord també molts anys, i és un barco que està fabricat, dirigit a la navegació d'altura i en mares que siguin una mica problemàtics. Ens hem endinsat a l'interior del Turbulento per conèixer com viuran el capità i els seus tripulants. Estem acabant de muntar el barco, estem fent l'estiba, hem portat els aliments, ara està una mica de desequilibrat a la banda de babord perquè hem posat més coses a aquella banda. El tenim que acabar d'equilibrar, tenim que acabar de recollir. I la idea és sortir aquest dissabte a les 11 des de Premià. Segons explica José Briones, aquest projecte ha nascut com a iniciativa de superació personal. Bueno, en un principi la idea meva era anar al Cabo de Hornos, sempre m'havia fet il·lusió, suposo que és una mica mític el Cabo de Hornos per a gent que s'agrada navegar. El que passa és que vaig començar a ampliar, dic, hòstia, si passa al Cabo de Hornos, però si al costat ja està com aquell que diu l'Antàrtida, una oportunitat com aquesta serà difícil de repetir. Després vaig lligar una informació que vaig rebre sobre el buque de Sant Telmo, l'avió Sant Telmo, que en 1819 es va enfonsar, vaig veure la història, vaig veure el que representava i bueno, a partir d'aquí es va desenvolupar un projecte. Una il·lusió, el tenir un projecte viu, el desenvolupar una fantasia, és el que m'aporta és a nivell personal i a nivell emocional, no és a cap altre nivell. Ja serà el segon vaixell que deixa Premià de Mar per endinsar-se a creuar l'Atlàntic. Però no només això, sinó que té la finalitat de conèixer el món. Fa temps, uns 30 anys, va marxar el Travieso, que actualment, després d'estar per les costes d'Àfrica i recorrent tot el litoral d'Amèrica del Sud, Carib i Amèrica Central, es troba ara a les costes de Nicaragua. Aquest repte, que creuarà l'Atlàntic i arribarà a l'Antàrtida el mes de novembre, quedarà plasmat en un llibre i també en un documental. Bueno, la idea, tant d'un com l'altre, és fer una comparativa entre el tipus de navegació, la que havia en 1819, donar a conèixer la història del Sant Telmo, que és una història molt singular i pràcticament
pràcticament desconeguda, i fer una comparativa lo que és una navegació actual, en què, bueno, en barcos, encara que siguin de petita eslora, tens una seguretat que abans era impossible tenir, tant a nivell electrònic, de navegació, d'informació de meteo, de demanar ajuda, mentre que abans era molt més dur tot el tema. A José Briones encara li queda donar els últims retocs al Turbulento, el veler que els portarà fins a l'Antàrtida, però aquest dissabte 18 de juliol posarà rumb a aquest repte que el portarà a realitzar un viatge únic. I canviem de tema perquè en aquests moments s'està celebrant el 14è míting Ciutat de Mataró d'atletisme. Aquesta competició està comptant amb alguns dels atletes més prestigiosos de l'estat espanyol. Jesús Ángel García Bragado, el millor atleta espanyol classificat als darrers Jocs Olímpics de Pequín, està participant al míting que ha tornat a realitzar-se després de l'aturada per obres a les pistes des de fa 2 anys. Demà, que en el Català Maresme, els oferiríem un reportatge sobre aquest míting Ciutat de Mataró. Més esports, com sempre, demà a la mateixa hora aquí a Canal Català Maresme. Ara els recordem el correu electrònic maresmetv@guai.com, el que poden posar-se en contacte amb nosaltres. I com sempre, Cristina Iglesias ja està preparada amb un nou convidat.